Jo, a veure, és un projecte que això és una pregunta més pel Manel Loureiro, per l'autor de la novel·la, però que havia donat moltes voltes i es veu que havia estat a punt de fer-la amb diferents cadenes de televisió, amb diferents directors, primer com a sèrie, després com a pel·lícula, i és un projecte del qual va haver un moment que es va aturar tot, no? I va tornar a sortir de la mà de Prime Video, amb Nostromo Pictures, la productora Adrián Guerra i la Núria Valls, amb qui ella havia fet una pel·lícula que es deia Emergo. Aleshores, es va tornar a muntar el projecte, hi havia un guió de l'Àngel Agudo i aleshores, en aquest moment, quan el guió ja té forma, encara li queden unes voltes, però ja queda molt clar quin tipus de pel·lícula és i l'ADN hi és, doncs Adrián Guerra de Nostromo Pictures contacta amb mi i em demanen si vull entrar al projecte. Jo coneixia els llibres, els havia vist sempre als prestatges de cases d'amics, a llibreries friquis, a Continuarà, etc., però no els havia llegit mai. Sembla que potser crec que havia llegit el còmic del primer llibre en algun moment, però no l'havia llegit, no? El guió em va interessar molt, la proposta em va interessar molt i el primer que vaig fer és agafar el primer llibre, El principi del fin, i llegir-me'l. I aleshores és quan vaig dir, vale, entenc per què fer una pel·lícula d'infectats o zombis, però per què fer aquesta, no? I les coses que s'expliquen, sobretot en un món post-Covid, ressonaven molt amb mi, no? I a sobre hi havia una mena de llum que tenia el llibre, hi havia una mena d'esperit d'aventura que era molt atractiu, no? Perquè el gènere post-apocalíptic que passa després de l'apocalipsi, doncs és una cosa com molt feixuga, però bé, però molt fosca, sobre la falta d'esperança, la manca d'esperança, personatges ja molt bregats que han tingut unes habilitats i que són uns Mad Max, i això no, això era una cosa molt que comença el dia 1. Per tots aquests motius em vaig engrescar de seguida a dir que sí. Cadascú treballa d'una forma diferent. Jo, en el meu cas, un cop vaig dir que sí, si hagués pensat en les repercussions o el que tenia a perdre o fins a on arribava, no, el fandom de la novel·la, m'hagués fet petit i hagués mort. Aleshores vaig decidir no pensar en res d'això, ser irresponsable d'alguna manera, ser inconscient i llançar-me a la piscina, perquè crec que en el moment que comences a pensar-t'ho dues vegades, ja al cine en general fas figa. Aleshores, en cap moment vaig fer un esforç bastant gran al principi, però després unes pors que es van anar dissipant de pensar que no, jo estic fent una pel·lícula i el repte és fer una pel·lícula. I el que això signifiqui per la resta del món no ho puc plantejar perquè és que si no, malament. A veure, es poden fer moltes coses amb el material, o sigui, a mi el que m'agrada... Jo no sóc gaire fan de les adaptacions absolutament literals de la novel·la, que són una mica allò que dius, el libro en imágenes, no? Sobretot perquè a vegades es perd l'esperit de la novel·la. Tu pots fer un exercici de mimetisme calcat i no aconseguir l'esperit de la novel·la. Aleshores, a mi el que crec que és interessant fer és capturar l'esperit, o trair-lo, però fer alguna cosa amb la novel·la. Però si captures l'esperit, doncs anar-hi des d'un punt de vista cinematogràfic, no literari, no? En aquest sentit, volia capturar molt bé l'esperit de la novel·la, era la idea. I per fer això havia de trencar certes normes, sobretot perquè la novel·la es va escriure abans del Covid-19 i ara aquí l'estem situant després del Covid-19. Aleshores, fer una pel·lícula de la societat, una societat que voreja l'apocalipsi, no tenint en compte el que hem après amb el Covid-19 i no tenint en compte els protocols que s'activarien, que ja serien molt concrets, seria un error. Aleshores, la pel·li va del Covid-19 absolutament, no? O de la resposta i les coses que hem après amb el Covid-19. Doncs jo no sabia què esperar-me, jo havia fet 2 sèries per Prime, però mai havia fet una pel·lícula per plataforma, no sabia què esperar-me, i em va sorprendre la llibertat gairebé total que vaig tenir. O sigui, va haver-hi molta confiança, òbviament, i a mi ja m'agrada treballar així, o sigui, sempre comparteixo el que estic fent. No sóc un director que m'aïllo i marxo i aparec amb una pel·li, sinó que m'agrada rebotar idees i tal, però no va haver-hi cap imposició de cap mena. De fet, la pel·lícula
que no és gairebé de terror, és política, ficció i aventura, això va ser una aposta, bueno, que ja va venir al llibre, però bastant meva, o sigui, no... Hi ha gent que diu, has fet una pel·lícula de zombis o d'infectats, i què, que no has ficat gore, que t'han tallat les dades? No, és que no volia ficar gore, perquè ja ho va fer el Balagueró i el Paco Plaza i els va sortir molt bé, i no fa tant. Aleshores, per què no fem una altra cosa, no? Per què no fem servir la gènere per explicar una història de supervivència, no? Que és el que és. Aviam, o sigui, per mi la clau de la novel·la, no? I del projecte, i del Francisco en si, que ja t'ho dona, és que aquest és un personatge... Aquest tio és un advocat, i no hi ha cosa més inútil, no hi ha personatge més inútil a un apocalipsi que un advocat, no té res a fer, no? És una persona completament normal, criada a l'estat espanyol de la democràcia, d'un estat de benestar, de classe mitja, un tio que si se li espatlla la rentadora truca al fontaner, no l'arregla ell. Aleshores, humanitzar aquest personatge molt era molt important i sobretot fer-lo molt d'aquí, perquè per exemple tu veus un personatge americà que bueno, doncs, tindria altres eines per manegar-se en aquesta situació, no? És gent que toca les armes molt més, que tenen una seguretat en si mateixa, no? Si tu veus a Charlton Heston a Omega Man, i bueno, ja entra a les portes allà, agafa tal, no sé què, fa, desfà. Aquí tenim un personatge que, per exemple, per mi és molt important quan surt de casa a buscar menjar i entra a les cases dels veïns i regira les neveres i els armaris. És a dir, això és un senyor tímid, és un gallec espanyol que té un pudor, no? Que dius que té una... Ostres, li fa cosa fer això, no s'hi troba, hi ha una cosa com pornogràfica, com bruta en regirar un armari, i això crec que ho fa molt bé l'Ortiz, no? El Francisco, perquè tu veus allà, en qualsevol moment creu que els veïns tornaran i haurà de donar explicacions i es crearà una situació molt incòmoda, de sobte amb la motxilla sense voler tira un element decoratiu al terra i el torna a posar, perquè quan obre un calaix el torna a tancar molt bé, no? I té aquesta por, aquestes pors d'una societat democràtica del benestar que s'ha acabat, però per ell no, per ell continua, no? Llavors era molt important per mi capturar això i fer-ho molt d'aquí, no? La pel·lícula és molt realista, és molt versemblant, és que els gats no fan res. O sigui, jo el que no volia era un gat de Disney que de sobte comença a saltar i ahir jo el protagonista. Els gats són molt seus, els gats són gairebé... Jo és que soc de gos, però és un element decoratiu. O sigui, el gat menja, bueno, a vegades et posa aquí una mica, aleshores no volia que el gat fes res que no fes un gat normal. Aleshores jo crec que per això no fa més coses, no? Si fos una pel·lícula això de Disney o jo què sé, o nord-americana, el gat faria cabrioles i tal, però jo, quan veig gats a casa dels amics, no fan... O sigui, el meu gat no fa res que no faci un gat normal, i per això fa el que fa, o sigui, no... Això volia deixar-ho molt clar. I el gat és una eina pel protagonista, bueno, no és una eina, és la seva mascota, però és un anclatge que té el protagonista per no deixar anar el record de la seva dona i el record de la seva vida passada. Però ja està, o sigui, és un gat. Si fos un gos faria més coses, el gos, jo soc de gos, no? Però el gat fa el que fa. No, o sigui, realment depèn de com funciona la pel·lícula, doncs potser Prime ens proposa fer-ne més. No és una cosa que tinguem, saps? No es va dissenyar com, anem a fer la trilogia, tal... No, és, bueno, òbviament, estem molt contents amb el projecte, tots ho estem, i si agrada i la gent demana que en fem una altra, doncs ens plantejaríem potser continuar, no? Hi ha dos novel·les més, però és una cosa que estaria bé, però que ara per ara tampoc és que sigui una certesa. Tu com a director, seria? Si m'agradés el projecte i estigués tot... Sí, si les condicions fossin les adients, òbviament, ha sigut molt divertit fer aquesta pel·lícula, o sigui que m'encantaria fer-ne una altra.